Posa't còmode. Avui farem una meditació per reforçar el sistema immunitari tan debilitat aquests dies, per totes les emocions negatives que ens debiliten. Inhalem des de la panxa, inflant. Porta l'aire al pit i exhala molt lentament. Inhala aquest aire, aquest regal que et portes cap a dins. I exhala l'aire calent, ple de tot el que vols treure de tu. Inhala energia nova, renovada, que et refresqui. I exhala tot el que eres fins ara. Dona't una oportunitat de ser una persona nova. Ves entrant en un estat on no hi ha presses, on estàs tu sol, tu sola, amb el teu cos, la teva ment, les teves emocions, el teu esperit. Pren consciència de tot això que ets i de tot el que no ets. Inhala, exhala. Com si l'acte de respirar fos un regal que et dones. La respiració conscient fa miracles en el teu cos. Deixa caure el temps. Esborra el rellotge de la teva ment. Com si no sabessis si és tardor, si és hivern, si és primavera. No hi ha temps. No hi ha pressa. Estàs tu amb el teu cos relaxant. En aquest precís moment. Sense saber si hi haurà un futur, un demà, un després. Ens quedem aquí. Sense ansietats, acceptant la incertesa del moment. Abraçant-la com una aventura. I ara observa els peus, com toquen el terra, com es relaxen quan els observes. Com paren aquí i ara.
i es deixen anar. Observa com sempre pots deixar anar més i més. Ara mira les cames. Mira si apretes els genolls. Les apreta. Les tensiona. Deixa caure. Mira si apretes els glutis. Deixa d'apretar glutis. Abandona el teu cos a la meditació. Deixa que la terra t'aculli, t'abraci, et sostingui. Estàs en mans segures, és la Mare Terra. I ara inhala tota l'espina dorsal. Des de baix a dalt. Exhala de dalt a baix. Ressegueix cada vèrtebra. Intenta tenir l'esquena recta, una mena de tensió destensada de l'esquena. Per poder respirar de manera fàcil. Per poder relaxar els òrgans interns. L'aparell reproductor, observa com es relaxa. Els intestins. Intenta exhalar tota emoció aquí bloquejada cap a la terra. Relaxem l'aparell urinari. Sentim les aigües que tenim dins, com s'amansen, es calmen. Sent l'aparell digestiu, l'estómac, fetge, pàncreas.
melsa, tot cau i els músculs que el sostenen cauen. Inhala profund, exhala. Observa els pulmons com s'omplen d'aire, com es regeneren, com es relaxen. El cor bombeja de manera suau i tranquil·la. Anem baixant pulsacions. I anem pujant cap al coll, relaxant tiroides, cordes vocals. Sent la frescor a la gola d'aquest aire que entra. La suavitat, la textura de l'aire. I entres en un estat d'agraïment cap a tu mateixa, cap a tu mateix. De ser capaç d'estar d'aquesta manera. I ara relaxa la mandíbula, la cara. La mirada. Cabells. Deixa caure més i més el teu cos. I a poc irem posant la mirada cap a dins i anirem entrant en un altre estat de consciència. Inhala profund, exhala. I permet a la llum que entri, que t'ajudi amb la meditació. Obre't a l'energia universal, aquesta energia que t'envolta, que està aquí sempre. I posa el teu focus a la part dels ronyons, a la zona lumbar.
com si aquí tinguessis acumulat tota la teva negativitat, les teves pors, la teva angoixa, l'angoixa vital. Com si fos el magatzem d'emocions negatives del teu cos. Intenta veure la tensió que hi ha en aquest moment. Imagina que hi ha tots els pensaments negatius que afloren constantment de manera inconscient. Posa'ls-hi un color, una forma. En paraules dels xinesos, aquí en diríem l'energia perversa del cos, la que et treu del centre. Posa-li un color i exhala. Cap a la terra. Observa un líquid d'aquest color que va baixant. A mesura que et vas inhalant, vas omplint de llum. La llum té la capacitat de netejar-te. Inhala llum blanca, immaculada. I exhala tota la negativitat, tots els problemes que t'angoixen. Ara respira profund, sentint la frescor en el teu cos, els teus ronyons. Sent la lleugeresa de l'energia que tens aquí instal·lada, com ha canviat. Sent les aigües pures dels ronyons. Has deixat anar la por, l'angoixa. Perquè aquesta energia et convida a viure el present. I en aquest present no et falta res. Et tens a tu mateixa, a tu mateix. Tens la teva respiració conscient,
la teva calma, aquesta pau tan preuada està dins teu i deixes que aflori. Ara sent els pulmons nets, reforçats. La teva capacitat pulmonar s'ha fet més gran. Es pot omplir de més aire, de més energia. I aquesta energia, aquest oxigen, se'n va automàticament al rec sanguini, omplint tots els glòbuls blancs de llum, de força. Sent els circuits, els rius de sang per tot el teu cos. Sent els braços, les mans, plens d'aquesta llum que va directament als glòbuls blancs, la nostra defensa, i ens va reforçant el sistema immunitari. Sent les cames, com circula la sang. Sent la lluentor que ets, com aquest brillo surt del teu cos, s'expandeix. I emanes salut, alegria, energia. Observa l'aura, com està ara, aquesta energia que t'envolta. Tota la teva electricitat. Ets pura llum. Llum expansiva. Observa què fa la llum a la teva cara. Com es rejoveneix, com et dibuixa un somriure.
ara que tornes a ser tu, convida els teus amics, la teva família, i amb la teva generositat envia'ls salut, amor. Tingues un pensament per cadascú d'ells. I extén la teva generositat a tota la humanitat en aquest moment difícil. Envia salut, envia força, envia amor. Tot aquest entrellat d'ànimes totes amb un mateix propòsit, d'estar bé, d'estar felices, en pau. Extén la teva pau. I sent que com més extens, més fort et fas. Connecta't des del setè chakra amb aquesta font d'energia imparable. Converteix-te en un delegat d'aquesta font, en un canalitzador. I a poc, sense pressa, amb tot el temps del món, ves tornant a la teva sala, la teva habitació. Connecta amb les 4 parets que t'envolten. Amb el terra. Connecta amb la teva energia, que ara és més saludable. Sent la teva aura llisa, maca,
sense escletxes. I ves contactant amb la pell, acaricia't, dona't amor, agraeix-te aquest viatge que has fet cap a la salut. A través de l'energia més sanadora i reparadora, l'energia universal de la que estem tots fets, l'energia de l'amor. Acaricia la panxa, abraça't, acaricia la cara, dona't valor. I quan vulguis ves obrint els ulls,